Bé, posarem Este és el primer acte crec jo, és el primer o un dels primers, acte de precampanya de Joan Baldoví, de Baldo, per a les eleccions generals, i estem molt contents de que hem estrenat a Baldo en aquesta campanya. Estem molt contents que hagi vingut així. Sempre que li hem demanat que vinguera, ell ha respost i mai hem tingut cap problema. És una persona molt accessible, és un dels seus mèrits, a banda de molts altres, però una persona molt accessible, molt normal, molt del carrer, com nosaltres, no? De poble, m'agrada ser de poble. Ser l'únic diputat de Compromís dins del grup mixte al Congrés no és una tasca fàcil. Tal com ens ha contat altres vegades, som molts i tots volen intervindre com més millor. Però així tot, quan ha tingut l'oportunitat. Baldo s'ha fet sentir ben bé en cadascuna de les seues intervencions durant aquesta legislatura. I escolta, mal del tot no ho ha fet, perquè tot i aquesta poca visibilitat que comporta estar dintre del grup mixt, s'ha convertit en un dels líders polítics millors valorats, i això no sols ho dic jo. Segons el baròmetre del CIS elaborat el passat mes de juliol, després de les eleccions autonòmiques locals, és el segon dirigent més ben valorat, amb un 3,89, això és el segon millor valorat, puntuació que l'ha fet desbancar al mismíssimo Pedro Sánchez. Des del passat dilluns sabem que el pròxim 20 de desembre encapçalarà de nou la llista per València de Compromís, tot i que esta vegada, dins de la coalició que han format Compromís Podem, és el moment. Un camí que no ha estat fàcil del tot, però que té un clar objectiu: aconseguir un grup parlamentari valencià propi al Congrés dels Diputats, per tal de fer-se sentir encara més, ja que això significarà, entre altres coses, tindre més temps per a les intervencions, ja que ara sols disposa de 2-3 minuts per a dir-ho tot, estar en totes les comissions, tindre capacitat de presentar proposicions de llei o tindre més recursos humans i econòmics. A la fi, tindre un grup propi es tradueix en què el País Valencià guanya visibilitat i capacitat de decisió a Madrid. Bé, hem arribat així a presentar-nos i conegueu a algun partit que siga capaç de fer el que ha fet Paco o el que estic fent jo? De dir, no ha sigut el millor procés possible. Potser ens hem enganyat en algunes coses. Potser tenim que millorar. Jo això no ho he vist fer a ningú partit. Ningú admet que han hagut dissensions que s'hauran de millorar en el futur. I justament per això estic en aquest projecte. I quan la gent s'ajunta, cada un venim d'un pare i d'una mare, i cada un té les seues manies, i cada un té la seva història o la seva xicoteta història. I és complicat d'arribar a acords. Nosaltres ho hem sabut fer en els últims 8 anys, hem sabut anar arribant a acords. I per això este pacte amb més gent, amb Podemos, però no només amb Podemos, sinó també amb independents. Jo vull fer referència a 2 fitxatges que van fer justament fa 2 dies. Van presentar com a número 1 al Senat el primer president d'aquella preautonomia, a Josep Lluís Albinyana, un senyor que el seu propi partit, en aquell entonces el PSOE, no va tractar, jo crec que amb la dignitat que es mereixia, i per això des de molt prompte ja va abandonar aquell projecte. I Josep Lluís Albinyana va dir una de les coses que jo crec que en política i en la vida és important, i és que havia tornat a recuperar la il·lusió. I fins i tot la il·lusió candorosa, la il·lusió ingènua en la política, aquella il·lusió que ell va tindre en aquell primer Consell Preautonòmic que es van portar nyesples de tot el món, i és Rosana Pastor, que no només és una actriu que té un Goya, sinó a més ha sigut un referent cívic d'aquelles persones que posen la cara per iniciatives ciutadanes quan l'han de posar, cosa que de vegades és difícil de trobar. Jo crec que Compromís i la coalició Compromís Podem, ara és el moment, hem de reivindicar el finançament per una raó essencial de supervivència. És a dir, avui, per exemple, s'estaven discutint els pressupostos generals els pressupostos de la Generalitat Valenciana, i en la llei d'acompanyament als pressupostos ja s'ha dit que les persones dependents no pagaran aquella taxa que havia posat el Partit Popular els que van, per exemple, a centres de dia.
Avui mateixa, en la llei d'acompanyament als pressupostos, hi havia un estudi de l'Institut Valencià d'Estadística en el que durant els 25 anys que aquest institut té vida, hi havia un estudi que deia que en els 25 anys que té de vida aquest institut, els valencians sempre hem estat per baix del que ens tocava. Sempre, els 25 anys. I això vol dir que moltíssimes coses que hauríem pogut fer no les hem pogut fer. Jo he arribat a una conclusió en aquests 4 anys. Jo he estat en el grup mixt en navarros de dreta, el de UPN, en navarros d'esquerra, com els de Georeo Avall. He estat en bascos d'esquerra, com els d'Amaiur, i he baixat en l'ascensor moltíssimes vegades perquè estaven dalt, eren veïns, en els diputats del Partit Nacionalista Basc. Si n'hi ha una cosa que uneix a tots aquests, dretes i esquerres, bascos i navarros, és que no els toquem el finançament. Ells estan contentíssims, els de dreta i els d'esquerra. I jo, clar, vaig anar al País Basc i vaig arribar a la conclusió que jo de major volia ser basc i navarrès. I li vaig dir, senyora ministra, jo vull ser navarrès, no vull ser basc, vull ser navarro. I la ministra em donava la ministra per pocs dies em va donar una resposta absolutament peregrina, de porgacito, que diria ma mare. Ma mare diria de porgacito. La resposta va dir, diu, haber nacido allí. I estan tot el rato invocant la Constitució, estan tot el rato invocant la llei, estan tot el rato invocant la igualtat de tots els espanyols. I resulta que quan es dius això, això no ho pots tocar. I aprofita i gasta un exemple que va gastar Burguera en l'any 78. I veureu com em doneu la raó. Els valencians teníem uns furs, contenien els bascos, contenen els bascos i contenen els navarresos. Teníem uns furs que van perdre el 1707 per justo derecho de conquista en el primer rei Borbó. D'això, si parles, pareix que sigues el ploró que sempre està plorant de coses que ja han passat, que fa 300 anys que ha passat i que no tenen ninguna importància. Tenen importància. Mireu si els bascos diuen los fueros, ni tocar-los, ni tocar-los. En canvi, ells s'omplen la boca quasi tots els estius quan n'hi ha lío o quan no n'hi ha en agost de Gibraltar. Se'n recordeu la quantitat de vegades que ha eixit el penyó de Gibraltar en el mes d'agost? En Franco i sense Franco. Haurà eixit vegades en el mes d'agost el penyal de Gibraltar? Bé, el penyal de Gibraltar és de la guerra de successió. Igual que ells perderen Gibraltar en aquesta guerra. I encara no para de reivindicar-lo. I, en canvi, quan tu parles d'una cosa que, en fi, que tenen altres, tu eres el plorón que... És importantíssim que els valencians tinguem alguna cosa, ja no dic com els bascos, però pareguda. Perquè, si no, tot estem pagant tot el deute. Jo ho he dit ja moltes vegades en l'Alcúdia, però és que se'ns ha de clavar en el cap. La ministra me parlava del FLA, i el PP ens parla del FLA, del Fondo de Liquidez Autonòmica. És a dir, aquest fondo no és que ens el donen a fondo perdut, el deguem. Te'l donen però el deus. I estem sempre depenent d'ells, Jo crec que una de les coses que hem de tindre clares valencians és que volem ser navarros. Però els valencians hem de tindre pes polític i per això necessitem aliats. Jo, quan parlava, per exemple, en la portaveu canària, en Ana Oramas, que és una parlamentària que ja porta anys allí de diputat, representant a Coalició Canària, jo li vaig dir, abans de tot això, jo dic, Anna, igual fem coalicions perquè volem aconseguir un grup parlamentari. A tu què te pareix? I me diu, Baldo, és la noche i el dia. Ella que ha estat en el grup mixt i que ha tingut un parell de vegades un grup, la visibilitat que tens, la quantitat de carxofa que te ficaran de teles i de ràdios, perquè donaràs sempre l'opinió.
quan te tinc que preguntar què opina el representante del Grupo Valenciano al Congreso. Això serà tots els dies. Això seran moltes preguntes a Rajoy. Quan t'he llegit el total de preguntes que he fet... No, no serà Rajoy, jo no vull que sigui Rajoy. Per favor, per favor. Ara m'ha botat el subconscient. Jo, penseu que he pogut fer 25 preguntes orals, 25. D'elles, només 5 en el ple. D'elles, només una a Rajoy. Penseu que cada mes tindríem, com a mínim, una pregunta a Rajoy i 2 a ministres. Cada ple, 2 preguntes a ministres. I cada mes, com a mínim, una pregunta a Rajoy. A collons. No té que ser. Ja li vaig dir, no té que ser. El Parc Central de València, això que tenen que fer un túnel que travessa València per baix, que ja s'ha fet en Madrid i en ET3. En Madrid i en ET3. Els valencians 0, però a Madrid i en ET3. El que passa que travessa València ciutat i que comunique el sud en el nord, i això està anys i anys abandonat. Ara que pareixia que anava a revitalitzar-se, havien donat 2.800 milions. El Ministeri, sense comptar ni en l'Ajuntament ni en la Generalitat, que són les altres dues administracions implicades, se les vota i ahir mateixa fa un anunci que de 2.800 ara en són 1.400. I jo crec que en esta aliança, que ha sigut controvertida, jo crec que els dos poden guanyar. Jo crec que l'objectiu d'esta coalició Compromís-Podem és el moment. Jo crec que hi ha 2 objectius fonamentals. Hi ha un objectiu que té, diríem, 2 subobjectius. Aconseguir un grup parlamentari propi. D'una banda, per a fer, com a ciutadans, una cosa que tenim ganes de fer, i és contribuir al canvi en l'Estat. Haurem de derogar la reforma laboral, haurem de derogar la llei d'educació, haurem de derogar la llei de reforma del sistema elèctric. La llum ha pujat el 70% en 4 o 5 anys. Penseu una organització com Xúquer Viu, que, en fi, així en l'Alcúdia, ve representada per Paco, per la gent que sempre heu estat en Xúquer Viu. Una organització xicoteta, però pesa com una mosca del mes de setembre. Una mosca collonera. Una organització xicoteta, modesta, però en una il·lusió a prova de bombes, que va aconseguir parar un trasbassament, o va contribuir a parar un trasbassament. Penseu el que hauria passat en el Xúquer si Xúquer Viu no haguera existit. No és el mateix que estiga Rita, que, per cert, la vaig veure l'altre dia. Això són coses que te'n vas eixe dia i t'agites a gust. Me va passar en l'estació de l'AVE. Ella sabeu que ara és senadora. I la vaig veure vindre de lluny. Jo estava esperant el tren, anàvem a agarrar el mateix tren, i la vaig veure vindre de lluny. Sabeu que l'estació de l'AVE és gran. No la va saludar ningú. Ella mirava per veure si algú la saludava i la gent es girava. Tenim un alcalde de Compromís a València. Això és, per bufar-se quasi tots els dies. És el que hem aconseguit fer en il·lusió. En un somriure. Penseu, per exemple, que no és el mateix que estiguen ells. Un exemple, en educació. Ho podrà fer més a pressa o menys a pressa, però jo dic 2 dades que s'han fet en 4 mesos i mig. 400 mestres més treballant. 400. 35 línies més d'ensenyament en valencià. Ho farà millor o ho farà pitjor, Vicent Marçà, el conseller? Però ja hem aconseguit posar algunes coses. Per tant, no és igual que estiguen uns que estiguen uns altres. I, per tant, jo el que vos demane justament és que no perdem, que conservem la il·lusió que vam tindre en maig i que l'arrastreu una miqueta més fins al dia 20.
no perquè és cabaldo, de veritat. Jo, si és bé i... També, vale. Si és bé, i si no es m'aniré a la meva escola de xiquets a que recuperen el professor d'educació física que diuen, encara no tornes, alguns m'han dit, encara no tornes, pobrets, sinó perquè és important que els valencians que mos creguem això, que estem en política per algo més que per apretar un botó, que estem en política, encara que siga desmaiar-me. Ahir faltava un minut per desmaiar-me. Sí, perquè em vaig desmaiar en la D i eren a 30 segons per lletra, que m'ho vaig medir, o sigui que... Sí, jo tinc bon color de cara, però... Justament perquè és que estem en política per alguna cosa més que per apretar el botó, perquè ens diguen què tenim que fer, perquè puguem arribar allí i efectivament començar a fer xicotets canvis que afecten a la vida de les persones, que afecten a la vida de les persones de l'Alcúdia, de Sueca, de Carlet, que afecten a la vida dels valencians. És important que els valencians estem allí i no és el mateix que no estem. Per tant, ajudeu-nos a arribar i, sobretot, no perdem ni el somriure ni la il·lusió. Gràcies. A mi, quan m'agrada anar per ahí i parle, a mi m'agrada ser conseqüent en allò que dic. I jo he dit, he començat, tant Paco, que Paco ho ha dit, però jo també he començat dient, jo crec que n'hi ha coses que s'han de millorar, que s'ha d'avançar, i he dit que justament ara s'obri un període diríem, de calma relativa, sense les urgències dels processos electorals, perquè justament avancem en un instrument que, al meu entendre, l'hem de mantindre com siga, perquè ha demostrat ser l'instrument més útil per a que puguem fer canvis en aquest país, canvis com els que he esmentat ara mateix. Per tant, estic d'acord amb tu, el dono tota la raó, i haurem de fer tots molta força perquè justament anem avançant en això. I el que haurem d'aconseguir és que no en facin prou. No en facin prou PP i Ciutadans, perquè correm el perill que Ciutadans, que, en fi, no cal que ho diguem així, és un partit que s'ha creat aposta per tal de que, com deia el príncep de Lampedusa, canviar una miqueta perquè res no canvia, no sumen prou i siguin capaços de que res canvia, perquè, en definitiva, Ciutadans és el hacendado del Partit Popular, en fi, la marca blanca, i per tant a mi em fa por, sincerament em fa por que sumen. Per això, més que mai, ens hem de mobilitzar per a que ningú vot dels nostres per calents que estiguem, es quede a casa i perquè o fem el canvi o tenim 4 anys més de lo mateix. Jo dic que ells xillen i que me diguen alguna cosa. I per cada un que m'insultava, que evidentment insultaven, insults tant com un respecte, la camisa posa-te-la per dins, o posa't corbata, una dona així, però així les venes d'ahir, diguem-me que poc respecte, que anava amb la camisa per fora i sense corbata. Jo dic, senyora, el respecte es porta en el cor, no es porta en una corbata. Per cada un que mos xillava, jo vaig veure coses absolutament precioses, com moltíssima gent jove aplaudint. Per cada un que me dia alguna cosa, m'aplaudien o dient coses 4 persones. Els van guanyar aquest dia el carrer. Els van guanyar el carrer. I jo crec que no hem de permetre que el tornen a recuperar. Hem de sentir-nos orgullosos de tornar a guanyar el carrer, d'haver-los guanyat el carrer. Les diputacions se poden llevar si n'hi ha majoria. En Esquerra Unida, la gent del bloc van fer un esforç, i alguna gent de Compromís van fer un esforç sobrehumà per acabar oferint-los un lloc d'eixida en València, que era el número 4.
no és un lloc d'eixida, sinó les sigles entre la... Sí, no només un lloc d'eixida, sinó estar en peu d'igualtat en tots. Te puc ensenyar els whatsapps que li vaig enviar a Ricardo Sisto aquest dia. Si vols, ara a la porta, li vaig enviar whatsapps, li vaig dir que era important que allò fora una coalició ampla. I Esquerra Unida, a veure, ells van dir que començaren tard. Pot ser si haurem tingut una setmaneta més de temps, allò haurà arribat arrels de beneir. A vegades el temps és fonamental. Alguns, tot i provocar-nos, en fi, dissensions, hem cregut que valia la pena apostar per intentar constituir un grup parlamentari. I aquest grup està firmat en notari. És a dir, la gent de Podemos firma que si traguem 5 diputats i el 15% en cada una de les 3 províncies, constituirem el grup valencià en el Congrés. El constituirem. Si la mesa, fent un ús pervers del reglament, no ens el deixa constituir, recurrirem als tribunals, ells també. I només en el cas de que finalment això no puga ser, els diputats de Podemos se n'anirien al grup de Podemos i els diputats de Compromís m'ho aniríem al grup mixt, que és on haurem estat d'haver-nos presentat a soles. Per tant, en política, en la vida, pots ser conservador o pots arriscar. A mi m'ha agradat arriscar sempre, i a vegades guanyes i a vegades perds. Jo crec que això és arriscar per a intentar guanyar. I en cas de que tot eixirà mal, com a mínim tindrem el que ja teníem.